Aquí tenim la presentació del que farem a partir d'ara. Aguaiteu. Aquest mossèn, que és una mica mut, no diu res, és un mossèn que sembla en Voltaire, és una barreja entre en Voltaire i el jutge Llarena. Aquestes rialles es sobren, però bueno. Que comencem, que anem per començar, El pessebre viment, pastorets dels eixarells, que els tenim tots aquí darrere, i començarem a veure què fan aquesta colla d'animals. Estem al segle zero, això és un castell a la vora Síria, i aquí tenim un pastor que no sé què ens dirà. Ei, Rovelló! Rovelló, desperta, tio! Collons, que tinc son, hòstia! Hòstia, però sempre estàs igual, així no farem per res. Collons, per què m'estanaves a la disco, tio? No, però per què? Perquè tu no vas lligar i jo sí, fota't! Jo tinc son. Va, vinga, que la iaia ens ha d'explicar una història. Sí, tu el que vols és ser pillat a l'Isabeló, collons. Bueno, però primer la iaia ens ha d'explicar una història. La iaia? Aixeca't, sí, la iaia, sí. Bueno. Abans que el llop, abans no Però ja tinc gana, collons. Bueno, després. Ara, la iaia sempre té pastetes i boscatell i ratafia, va. Oh, ai, iaia ratafia, Sí, la iaia té ratafia. És molt bona la ratafia, tio. És molt bona, va, anem. Anem a veure la iaia, Anem a veure la iaia, va. Iaia! Iaia! Heus aquí una vegada, quan el món era un desfet de dolenteria, Què dius? el dimoni campava per les seves. El dimoni? El dimoni? Ai, quina por! Bueno, però no, aquí venia per lo de la ratafia, no pel dimoni. Sí, pel dimoni se la cardarà tota. Bueno, va, explica. Va, no siguis tan criatura, Rovelló. Ai, que jo era petit. Ja t'he dit que el dimoni no pot res quan ets bona persona. Ai, te diu que sí, aquest no vull va. És molt dolent. I la iaia ja ho sap que és dolent aquest. No, per la ratafia. A veure, doncs resulta que ell no tenia gens de por, perquè era molt bona persona. Ah, sí? I esdevingué... bueno, no. Ah, bueno. No era bona persona. No, ja m'ho semblava. m'estranyava a mi. Això de bona persona no queda bé. De personatge. Sí. Apa. Deixem-ho estar. No veus que farem tard a missa? També és veritat. Ah, missa, si carda molt fred a missa, No, home. però dona'm vi. Ah, vale, sí, ja vinc. Doncs va, anem-hi. Anem a missa, va. Anem a missa. Sí, anem-hi. Va, anem a missa. Anem a missa, va. On anem ara? A missa, Sí, la tinc iaia. que anar a missa la iaia o A a missa vols dir? Jo fa molts anys que no vaig a missa. O si donen ratafia, tio. Bueno, si donen ratafia anem, a veure com serà. Tu Lluquet, si hi ha ratafia, endavant. Sí, anem. Igual lliguem i tot més que la discoteca. Ni a l'Isabeló, a missa, poder a l'Isabeló. Sempre, vas molt calent. Sempre a l'Isabeló, Home, pobreta. ja està, anem a missa. Ai. Hòstia! Me cago en Déu! Quina perdisses, collons! Tu, jo tinc molta por. Quina por! Agafa el garrot! Hòstia, Hòstia de Déu! Hòstia, que parell! Quines malles li han fet el Salvador amb aquest! Tio, ai! Tu, collons! Ai! Qui sou vosaltres? Jo passava per aquí, tio. Jo anava a missa a veure la ratafia! Jo A missa! Per què ha caigut el diable, tio? Lucifer, què ha passat? Què ha passat aquí? M'heu fet caure el Lucifer! Anem a aquest barroc! No! Ens han fotut el barrot, tio! Tio! Han fotut el barrot! Anem ara! I si és la iaia el garrot. És de la iaia el garrot, porta, hòstia! Ai, però quina gent més rara, tu. Bueno, què? Passa, Que ha sortit aquesta pervers? Semblen els bombers de la Generalitat! Què hi cardeu aquí? Són els bombers de la Generalitat! Oh, quina por! Ui, espera! Oita, li surt el fum al darrere. Ui, li surt fum al darrere! Ai, quina mala Ai! Això no va ni en rodes. Vaya merda, que un petardo tenen aquests invents! És un petardo. Ai! Hòstia, puta. Ai, Me cago en l'hòstia! Corre! Me cago en tot! Em fareu emprenyar! I s'obriran les portes de l'infern! això passa per fer-te casa de tu. I el tio aquest aquí hem d'anar a buscar el vi. Tots allà, anem! Va, anem! Ui, no. Va! On anem? Va! Què vols? Allà! Ui, sí. Cap allà dintre! Cap allà dintre! Ai, Vinga! A dintre! Adéu!
Com va la gravació? Com va la gravació? Molt bé, molt bé. Aquí la família real. Família real. Alfonso XII el Sabio. I avui esteu aquí amb el puto xutxo, el mossèn. Digui unes paraules, mossèn. In nomine Patri et Filius et Spiritus Sanctus. Vale. I aquí arriba el director d'escena. Vale. Som les fúries de l'infern, som els monstres infernals, i el caliu del foc etern, forgem vaques captivals. Visca Satanàs! Oita, tenim un cotó! Mori tot lo bo, remi tot. Cuiteu, continuem a Síria i aquí tenim la família reial que s'estan cardant de fred. Deixa'm abrigar el nen. Estan buscant... Deixa'm abrigar el nen. L'establia que és un súper. L'establia és un súper? Home, no. Home, se'ls veu enamorats, eh? Sí. A veure, algun gest d'amor? No, però... Mirem una mica. Això és molt maco. Jo ho trobo molt tendre, eh? Molt tendre, T'has eh? fixat? Uiteu. El nen té els ulls blaus. Ai, sí. T'has fixat? I què vols dir? No sé, que poder el colom, no, això anava a dir. Poder són els ulls de colom, això, Ai, hòstia. Que ens va costar de fer-lo? No, perquè té ulls blaus, tu no n'hi tens. Això són ulls de colom. Però jo, com si fos meu, no fa... Catxin dena, catxin l'asa, quina mala estona que m'has fet passar. Jo, aquells capullos de vermell, hòstia, no sé què fotien. Bon senyor. feia molta por, Déu-vos guard. Déu vos guard. Què li passa, Mateu? Em sembla que s'encalli una mica. Sí, vol dir. Sí. Saps si anem bé per anar a Natzaret? Aquest hi va esnifar. Aquest ha trobat la redacció abans que nosaltres. L'ha trobat abans que A nosaltres. Natzaret, sí, a Natzaret anem bé? Cap allà. Cap allà. Aquest està carnat. Com anem, Marta? Bé. Molt fred avui, molt fred, Déu-n'hi-do, sí, cauen sí, baixos, sí. Oita. Qui ve? Oh, aquell deu ser en Jeremies, aquell noi tan eixerit. Molt minyó, Molt minyó, sí, Anem a sí. fer-nos les estruvedusses Sí, anem. i a veure què Va, tal. anem. Anem-hi? Anem-hi, va. Fem. Una miqueta les dissimulades, com qui no vol, Ens venen a veure'n a mi. No te'n baixis. Hola, Jeremies. Qui són aquestes? Qui són? D'on surts dit, això? Però tu no la coneixes. No. Però no dic Que no? Sí. Com que no? que es vau cridar una carta per un e-mail. Un e-mail, sí. Que us vau És conèixer la que té per 3 WhatsApp. porteres i 4 caps de bestiar. Es va conèixer per WhatsApp. Sí. Jo tinc xais, Pel Tinder, es va conèixer pel Tinder. Jo tinc xais. Tu tens xai? Jo tinc un gos. Sí, Però jo no patiu, jo res de res. Aquest! Hòstia, res! Jo només menjar. Això sí, menjar molt, sí, menjo. Mira, Rovelló, au, tu res de res. Res de res. Que no faci res, Vinga cap allà, millor. Sempre tinc que passar gana, jo. Sempre. Que Déu beneeixi aquestes dues parelles i a tota aquesta gent. Amén. Així. Ara no queda així, no. No, jo m'agradava més abans. A l'alçada de l'espatlla. A les espatlles, va. Desperteu, pastors!
Jesús és nat. Què? Ara precisament? Hòstia! Ara que dormia, hòstia, ara mateix. Ara de deixar Jesús. Quina sort més pesada que he tingut, aquesta. Què és, tio? He somiat una cosa molt rara avui. Sí? Sí. Què lligaves? Ai, el turó! Ai, quina nit molt difícil aquesta nit. Ho sento, Em fa mal tots els ossos. Bueno, va. Hola. Ai, que maco, estarà content. Això és hora, això és hora, Això és hora. És hora. No sembla, Portàvem un panetone, però els deixadells se l'han cardat. Bueno, és igual. Ja ens quedarem amb el roc aquest. Us deia la pandereta. Noi. Que vingui el mossèn, també. Mossèn, beneix la nostra... No, jo, Josep, no et porto una mala notícia, Què dius ara? Que la Mare de Déu n'ha fet el salt amb un colom. No fotis. Sí, amb un colom. Sí que es diu Esperit Sant, sí. És breu, un color. Sí. I no envies dir res, eh? Home. Home, ja està bé. Veus que i el nen Jesús que li surten les ales, ja, ho veus? Ho deixo una mica, ara que ho dius. Em sap greu, Josep? Bueno. Vinga, un altre dia serà. Sí. Més endavant. Gràcies, Josep. Ai, Mossèn. Hòstia, això... Faré foc! Cuiteu quin foc que tinc! Va! Morireu! Ah, sí! Jesús! què ha passat aquí? Un coll! Us Matarem! Estareu cremant tota la vida! Tota la eternitat aquí dintre! Ah, guaita, quina pudor sobre... Ah, sí! Jesús! Hòstia! Això no funciona, eh? Va, espera, quan torni, provem una altra vegada. Això, va, espera, no. Va. Mira, que venen. Ara. Ara, que venen. Va. Ah, sí! Jesús! Quin de diu? Tu, sembla que s'estan preparant, estan acollonits. Jesús! Traiem el cap per aquí, a veure si... Ai! Home! Susana, tio! Ah, sí! Jesús! És que aquesta pudor de sobre tu se'm fica aquí al nas i no em deixa respirar. Home, tu, què els hi passa, per què? Aparteu-se, fúries de l'infern! Aneu-se de prendre per... russa, tio! Hòstia! Aneu-se de prendre per allà on vulgueu! Cardeu el cap ja! Estic fins als collons de banya! Guàrdia Civil! Vinga, va! Tanta banya, tanta hòstia! Què Cardeu et el cap passa de ja! tu, calipolla? Cardo el cap! Que jo tinc tres, Que t'enconxaré! Jo tinc tres, Més fas! Podem sortir d'aquí dins? Això sembla un gladiator, no podem. Veus d'aquí, podem sortir? Seguim per allà, va. Anem, de dos en dos, vinga. La família real muda. Què li porteu? Un tronc, Home, podíem haver portat alguna més, no? És el que tenim, no tenim res més. Vaja. Podeu besar el nen, si voleu. Bueno, au. És molt bonic, que sí? Anem a... Una mica de fred té, pobret. I aquest porten aquest. Ai, Oi, doncs si no porteu res, ja podeu marxar, eh? Nen tan bonic. fota-li el nen. Ha fet una hora curta? Com ha anat? Noi, Dimonis, fora! posa el nen. Això de l'Esperit Sant, com és, això? Això ve per YouTube. Sí. Amazon, te'l porta Amazon. Ah, vale. Un dron. I ja porta una mica de veus crescudet. Sí. Anem a esmorzar, no? Anem a esmorzar. Oita, tenen cèntims per anar a esmorzar, però no tenen calés per portar-li res, tu. El nen i el cuiner són Lluquet i Rovelló. El Patxi i el Sorres són Llucifer i Satanàs. L'artista i el dibuixant són la iaia i l'avi dels pastors. La tenista i l'inoxidable són la Mare de Déu i el fabulós Sant Josep. La Morena i la Ventolin són la Isabeló i la Marta. Bé!
I el de la gorra, que avui és el del gorro, és en Jeremias! Collons, que són de bo! I el gran Pitàgores és el nostre mossèn! I el senyor Tele3, director, càmera, guionista i de tot. I Àngel, i l'Àngel. I el flaco s'ha escaquejat de tot. Descaquejat perquè sou molt bona gent! Tenir plàcida nit, els pastors han sentit l'al·leluia que els àngels cantant en el món han estat escapant. El Messies és nat, el Messies és nat. Santa nit, plàcida nit, ja està tot a dormir. Ella sols a la cambra besant, dolça mare que el nen va cantar. Dorm en pau i repòs, dorm en pau i repòs. Visca els pastorets dels Eixadells!